I si seguit anem a parlar del cap de setmana, anem a parlar de festes, i en este cas de festes de la Mare de Déu dels Desemparats. Arriba el mes de maig i sense dubte la festa està al carrer, la festa gran a la Mare de Déu. Un cap de setmana on els actes van a ser protagonistes al carrer, a la plaça de la Mare de Déu, durant tot el cap de setmana i sobretot amb la polèmica d'ençà, que fa uns dies també parlem d'ella, doncs ara anem a parlar de com se presenta este cap de setmana, el divendres i dissabte, doncs les dansades a la Mare de Déu dels Desemparats. I per a parlar de la dansa, com no, doncs una de les alma mater de la dansa en general, perquè va ser president de la Federació de Folklore de la Comunitat Valenciana durant molts anys, després va treballar en l'Ajuntament de València des de 1992, va treballar en l'equip tècnic de l'Ajuntament de València i en torna a esta dansa i, doncs, sense dubte, és una de les veus que més pot parlar d'esta activitat i, com no, també, doncs, el que va ser professor durant molts anys també de la Fallera Major de València i de la seva Cort d'Honor. Ells, doncs, ens van a parlar un poquet com se presenta la dansa d'enguany sobre la Mare de Déu. Així que, bona bona vesprada, què tal, com estem, xics? Molt bé. Molt bé, molt bé. Mira, sí, encantat, no, Paco? Sí, clar. D'estar així... Bueno, una dansa a la Mare de Déu més que mai polèmica. L'any passat ja va ser polèmica, Paco, quan te van tallar el coll i en guai, doncs, torna la polèmica, no? Bueno, però jo no sé si... Bueno, jo faré dos puntualitzacions, si me permitís, Paco. Una, jo crec que el coll a Paco no li va tallar ningú. Pense jo. Me n'anillo. No li va tallar ningú. Me n'anillo. Exacte. Ell, en bon criteri, ell va aplicar el seu criteri, en bon criteri, sap que jo comulgue en ixa decisió, i el que està clar és que això no li va tallar ningú el cap, el coll. Una. I dos, no sé, jo me sorprèn que me parles d'una dansa, de la dansa, quan hi ha quantes? Quatre o cinc? Quatre. Podem parlar de les dansaes a lo llarg d'aquest cap de setmana? Perquè és cert que sempre parlàvem de la dansa de la Mare de Déu perquè era la vespre de la festa i com... No sé, com tots els valencians coneguem de sempre, la vespre d'una festa grossa, d'una festa gran, és important. I, clar, l'Ajuntament, des de molts anys, l'Ajuntament, ojo, i tot el món que està en els grups i demés, va enriquir ixa nit en ixa dansa que a poc a poc, sense oblidar ixa poc a poc, o des de res, a lo que és avui, que és molt important, s'ha arribat on està ara. I la veritat és que se pot parlar d'un acte multitudinari. Jo tinc la meva concepció del tema de la dansa, però, no sé, deixa que Paco comenti alguna cosa com a tècnic. Este any ha passat, al final és el resultat, evident, és el que el passat any ja... como Paco Corella, te pedían. Es decir, cuando estabas enseñando a la Feria Mayor de Valencia y a la Corte, que al final hablaremos del proceso que este año pues empiezan hace tan solo escaso 15 días a ensayar la Feria Mayor de Valencia y la Corte, con, bueno, el resultado final lo veremos el próximo viernes, si velará mejor o peor, pero probablemente pues no sea mucho mejor. Y aparte de todos estos matices técnicos, lo que sí que está claro es que el año pasado la petición fue clara por parte del regidor de Cultura Festiva, era que la Feria Mayor de Valencia y la Corte se desplazaran el viernes, algo que tú te opusiste a nivel personal y como profesor, y es algo que al final han conseguido un año más tarde, ¿no? Después de presentar tu dimisión, ¿no? Sí, estaba muy claro. O sea, a mí me dicen esto va a ser así y yo le dije que evidentemente que conmigo no contaran. A mí no me ha cortado la cabeza a nadie. A mí me plantean el tema, el año pasado ya lo intentaron, les dije que no, me planté. Como ya había empezado, ya estaba la cosa en marcha, yo me planté, dije que no y se quedó así, pero ya me dijeron, pues el año que viene cambiará, pues el año que viene lo haces tú, no hay más problema, o sea, a mí no, yo sigo con mi grupo, voy a bailar esa noche con mi grupo, me duele en el alma no poder estar o ayudar o colaborar. ¿Cuántos años llevabas? 19, pero... 19 años altruistamente. Sí, claro, pero además es por viejo, tampoco es una cosa que me alegre mucho, pero sí, 19 años. ¿Eh? 19 años, primero ensayando, y es importante matizar, primero haciendo aprender a la Feria Mayor de Valencia y a la Corte en escaso mes y medio la danza, de empezando de cero, y luego la incorporación de cuando se incorpora la danza infantil, ensayando también a las más pequeñas. Ya se hacía, había un fin de fiesta. Que Manolo lo recordará, había un fin de fiesta que se hacía de Baix al Carrer, que se hacía en los tinglados, en el tinglado número 2 del puerto. Lo que pasa es que aquello se quitó, pero ya bailaban, o sea, las pequeñas ya bailaban. Luego estuvo un periodo en el que se dejó de hacer y luego Paco Lledó lo volvió a incorporar creando una danza infantil. Las infantiles ya se les enseñaba hace
muchos años. Lo que sí que hi ha que fer un poquet de recopilar un poquet de memòria històrica, perquè sempre és important, perquè aquell que mos veig ara dirà, bueno, pues això tal... Bueno, és cert una cosa, és cert que la dansa, si mos... Ens posem a l'inici de quan aquests primers conatos, quan la gent eixia a ballar i de més, volia eixir a ballar a la plaça, eixien de particular. I eixia pues, el que passava i uno feia una passada, l'altre feia dos passades, l'altre se quedava tot el rato, tota la nit i tal. És a dir, era una cosa, va ser una cosa espontània. Popular. Espontània i, a més, fruit, evidentment, ja, d'eixe moviment i eixe interès en mantindre les nostres tradicions, les nostres arrels. Això és evident. Ara, què ocorreix? Pues que després, poc a poc, i a més va ser també una època un poc difícil i també que va ser aquesta època de transició també d'un govern a un altre. O sigui, quan a la Fallera Major i l'Acord, pues bueno, se va intentar que aprengueren a ballar sevillanes, me pareix tot el respecte del món, ojo, tot el respecte del món, però va haver unes persones en el que diguem, bueno, i per què en vez de ballar sevillanes no ballen la dansa nostra, la dansa de la Comunitat Valenciana, i se ball que és de tots els valencians, i se'ls comença a, bueno, pues que isquen. Per cert, hi va un del membre del grup de l'Orrat Penat, que a la vegada formava part de la Junta Central Fallera, Rafa Simarro. Vale? I a ell li encomanen aquesta tarea d'ensenyar. Jo sé, perquè jo, bueno, no és que sàpia molt, conega molt el tema, però sé el que costa de ballar, sobretot ensenyar-se a ballar, sobretot en un temps, com tu acabes de dir, rècord, en persones que no han ballat mai, en persones que a lo millor, perquè hi ha de tot, inclús hi ha persona que és arrítmica i no agarra el pas, i ensenyar a ballar a la Fallera Major i l'Acord, plena d'actes, una agenda plena d'actes, en un mes i mig, jo te dic que hi ha que descobrir-se les persones. En l'any 1996, la federació ja està en marxa, que com tu l'has nomenat, pues, jo vaig a fer, ja està en marxa, i l'Ajuntament encomana para que se poguera la Fallera Major no fora crítica. La gent no la criticara de que no sabia ballar i si allí només a lluir-se, li demana a la federació si hi ha la possibilitat de que la ensenyaren, de que ensenyaren la Fallera Major i l'Acord. Jo dic que sí, perquè en vez d'ensenyar una persona només a les 13, pues lo que ja va que fer era fer un equip que s'ensenyara més gent, que fora més gent la que ensenyara a aquestes 13 persones. I es comença el grup de dansa Santa Bàrbara, Maria Dolores Correa i Paco Corella, que no sé si en el primer o en el segon any que estava Maria Dolores, se incorpora a aquesta tarea. Correcte. Jo no sé, me puc equivocar d'alguna fecha. Lo que sí que sé i lo que sí que és cert és que va ser un antes i un després en quant a la qualitat i en quant a la forma de participar la Fallera Major i l'Acord. Després, ja quan la qualitat ja era pràcticament igual a molta gent que deia que era de grups professionals, i jo ahir faig un parèntesis, me queda l'opinió per a mi, vale. La Fallera Major estava i l'Acord estava a aquest nivell, perquè treballaven de valent la gent que s'ensenyava i estava a aquest nivell. Després se posa la pega de que tenien que ballar en xic. La Fallera Major sempre ha ballat en xic. Bueno, pues hi ha que buscar xics per a l'Acord, perquè la gent va a la plaça a veure ballar-la dansar i a veure ballar a la Fallera Major i l'Acord. No s'equivoquem, perquè el públic va eso per això. Esa expectació mediàtica se va a perdre el pròxim sábado, no? I peleem per això, ells més que jo, perquè jo me limitava només a dir hi ha que buscar xics, i ells es buscaven. I aconseguim que l'Acord de la Fallera Major vagi en xics. Evidentment, un dels requisits que jo es deia que tenien que fer, que no feia falta que us ho diguera, és que aquesta gent tenia que saber ballar. Tenia que saber ballar, primera, per a aquestes persones que anaven a ensenyar no tinguin que ensenyar de 13 a 26 persones. I segon, perquè ante una duda meua, jo tenia davant de mi una persona que sabia de què anava i solament en la mirada o en una cuca d'ull sabia per on tenia que passar la xica o no. És a dir, li donava seguretat. Però, clar, pareix, vaig-me-ho a entendre, pareix que ixe perfeccionament, ixe ballar en xic, ixe porte de la Fallera Major i l'Acord, que evidentment el té, pues això eclipsa a més de 4 i
no es convenient. Entonces yo, quan ara diuen que és que conviden a no sé qui a l'acord, conviden a no sé qui, com conviden? Respecte a tot això, és veritat que se va convidar a la Feina Major a participar a la dansa? Perquè... Però quan? En el seu dia, en el seu dia, a participar dins de la... Claro, allò no despegava. I al no despegar van dir, bueno, pues per què, en vez d'ensenyar sevillanes, no se li ensenya a la dansa? Evidentment va ser Isir la Fallera Major, que al principi, i con todos mis respetos, la gent feia lo que podia, lo que podia. Este año... Sí que se... Entonces, se le invitó a la Feina Major de València para que, evidentemente, tuviera más... Revitalizara y li donara... Este año, la dansa del sábado, se te cura que tenga esa expectación, se pierda esa expectación mediática, ¿no? Sí, claro. Sí. La dansa gran va a ser la de les Falles. ¿Dónde participará la Fallera Major de València el próximo sábado? ¿Dónde irá bailando? Hombre, bueno. Yo, perdona, yo no ho sé, pero a mí, yo me imagino. Yo a dir perdona per un motiu. Perquè jo últimament consenc que el ritual de la dansa normalment s'encapçalava per una autoritat d'un poble, per una persona rellevant i per un tal... M'imagine, jo no sé a on, però m'imagine, vamos, que el cap de dansa, pues no sé, igual és la Fallera Major, no? No, és la Fallera Major, jo sí que sé on va. La dansa, conforme està feta ara, és una coreografia i no està feta per ballar una parella sol, està feta per ballar en quadres. Entonces, pareix ser que la Fallera Major vaig a ubicar al final del grup de danses a l'Imara. O sea, formarà part del grup de danses a l'Imara, serà una parella més de l'Imara. De l'Imara? De l'Imara, sí. És la notícia que tinc, és això. I per què no d'altre grup? Una novetat, eh? Bueno, jo... Perquè, si no m'equivoque o no m'enganye, Animada va ser un dels grups que va promoure, no? El que les Falles seran per el divendres, o no? Bueno, Animada sempre ha sigut... Animada hi ha tres, però bueno, Animada sempre ha sigut un grup que ell ha diferenciat molt els professionals i amateurs, jo crec que tots són amateurs, però bé, professionals i amateurs. O grups de València o grups de poble, o no sé, o grups tal. Jo penso que una nit com és ixa de la dansa de la Mare de Déu, jo crec que lo nostre, lo valencià, primera és de tots, i té que servir per, mal millor dit, per acaronar ixa nit a tota la gent que isca, ojo, que ho faci bé, que tinga un nivell i que isca a ballar a la Mare de Déu. I això és el que jo, vamos, sempre he dit i sempre he procurat. Qualitat, però obert. Bueno, dejamos un momento a Paco porque nos diga, a ver, exactamente el tema de... que eso me ha interesado, la Feina Major bailará con Animara el próximo sábado, si no nos equivocamos, ¿no? Sí. Es importante. Y en la jornada del viernes abrirá la danza, como es habitual, junto a su corto. Vamos a ver, este año... Datos así curiosos para que la gente lo escuche. Este año, pues partiendo desde mi, evidentemente, mi juicio, las cosas no se han empezado a hacer bien, porque empezaron a ser el día 16 de abril, yo creo que es demasiado tarde. Yo no sé si lo que se pretende es poner a los pies de los caballos a la Fallera Major, justificando que no lo hagan demasiado bien, para decir, ves cómo tenían que bailar el viernes, es algo que me queda ahí, porque hay que darles tiempo, las cosas no se hacen en un día ni dos, pero bueno. Yo le desearé mucha suerte y le deseo mucha suerte a tanto Rocío como a Dalila, que haga lo mejor posible. Seguro, ¿eh? Yo creo, espero... Porque yo les conecto y sé que son... Vamos. Es que no tenemos mucho tiempo. Vale, una de las cosas, van a bailar con chicos. Les dijeron este año que se tenían que llevar el chico, cada uno lleva a su chico. Han tenido que enseñar, como decía Manolo, a 26. Y abrirán la danza de Fallas el viernes, con sus... las 13, o sea, las 26 abrirán la danza. Que es una dance-up que, por cierto, y los datos que tenemos es que va a ser multitudinaria, muy multitudinaria, pero pasando posiblemente de las 200 parejas, ¿eh? Y luego, pues el sábado bailará por la noche, ella sola, con otro chico, además es un chico diferente al que va a bailar el viernes, con otro chico diferente, dentro de Alimara, integrada, y hará pues las pasadas como Alimara. El dissabte se sap, pero yo no tengo ni idea, perdona només, es curiosidad. ¿Cuántas parelles van a ser dissabte o no? El total, bueno, es lo mateix, la cifra no ha variat de l'any passat, tindré les 12 parelles menos que se resten de l'acord d'honor, però el total serà com l'any passat. L'any passat crec que eres en 80, pues si le restem les 12, pues estarem en 162. Bueno, pues
di queda, no? Un poquet hem intentat en este poquet de temps, no? Intentar en ficar en antecedents el que ha passat en estos dies de l'ançada des de l'inici, no? Com ja apuntava Manolo Camarasa, el per què se va incorporar la figura de la fallera major de València a la dansa, una dansa que enguany més que mai serà polèmica, i recordeu pues, que el divendres per la vesprada, a què hora és la dansa infantil? A les 8 de l'esprada, l'infantil. A les 10. A les 11, la de falles. Després per l'esprada, que crec que és a les 6 de l'esprada, la dansa de poblacions. I a la 1 del matí, 1 i mitja, quan acaba el, sí, després tot. Després del concert, no serà? Sí, quan se puga, doncs... Pues... Pues ni queda, perquè no tenim temps per a més. Simplement, en una frase, resumir, en una paraula, resumir lo que ha sido todo esto. La dansa, ¿se podria resumir bueno, una paraula? Jo, lo de la dansa, per a mi és una espècie d'un grigall que no s'aclarim i tal. Només desitge, i se